Moltes gràcies per les dues exposicions, per donar una mica de peu a que ens animeu a parlar una mica del tema. Des del meu punt de vista, que jo sí que treballo més amb el món del consum, no? Llavors veig l'altra banda, sí que és molt interessant que prenguem atenció sobretot amb el que és la lògica de la transformació, no? Com el capitalisme ha aprofitat aquesta moda que se l'ha fet venir bé per fer negoci, no? I s'ha creat aquests supermercats que, bueno, sí, la gent ja està satisfeta pensant que està comprant ecològic, quan realment al darrere no hi està havent una transformació i no hi està havent una presa de decisions conjunta. I al final, doncs, vull dir, pots comprar una quinoa ecològica que ve de Bolívia, que estan s'atacant sense minicultius, bueno, etcètera, no? Llavors és un contrasentit. En aquest aspecte, l'educació, jo crec que és una manca d'educació, o sigui, hem anat educant-nos d'una manera, no? Sobretot el que també ens casava en Roc, no? De com més diners tinguem per gastar en manufactures, no? Generant aquestes noves necessitats, sobretot ara més electròniques, no? Mòbils, ordinadors, etcètera, doncs, clar, és el que interessa, no? O sigui, com menys gastem en menjar, doncs més gastarem en la indústria manufacturera. Llavors, bueno, la gent, evidentment, doncs, percep únicament el que és el cost econòmic de tots els aliments que compren i no perceben ni el cost social, ni el cost mediambiental, ni el cost que pot tenir per la salut. Llavors, bueno, doncs, tenim aquests grans... Bueno, aquí, per exemple, doncs, tot el que és tema d'àrea de Guissona, això que està... doncs sí que rebaixant moltíssim el que són els preus. Llavors, això traslladat al fet de quan nosaltres intentem tirar iniciatives endavant, per exemple, no? Nosaltres a Valls tenim la Bajota, que és un grup de consum que vam crear des del Casal Popular de Turba, on sí que ha funcionat molt bé tot el tema de relació amb els productors, no? O sigui, tenim molts productes, o sigui, infinitat de productes, no només alimentaris, sinó també de neteja, molts altres productes. L'Arnau, si ell s'hi ha dedicat més, també ens podrà explicar una mica millor com funciona. I ha tingut molt d'èxit, ha fet que moltíssima gent del barri s'assumés en aquest grup de consum, però des del meu punt de vista ha faltat el pas, o falta el pas, i costa molt de que la gent s'impliqui, no? en participar. No? O sigui, hi ha una persona, o sigui, la gent ha preferit triar el model aquest de que hi hagi una persona alliberada a mitja jornada que s'encarregui de fer totes les relacions amb els consumidors i després, doncs, poder distribuir, etcètera, no? Llavors, és com un supermercat al final, no? O sigui, tu vas allà els dijous, agafes la teva comanda i te'n vas cap a casa, no? Llavors, clar, des d'aquest punt de vista, l'única diferència que hi ha és que potser tens accés a productes de Mont-ral, a productes de Bràfim o productes de Valls, que abans potser no tenies perquè és difícil de trobar al supermercat, però no hi ha aquesta lògica de la transformació, d'aquesta implicació. Hi ha un altre grup de consum que es diu La Violeta, a la Conca, que crec que sí, pel poc que conec, crec que sí que s'implica una mica més. Llavors, de fet, no tenen cap tipus d'alliberat, sinó que són els mateixos consumidors que a la vegada contacten amb els productors. Però és aquest fet de... jo crec que és molt important aquesta educació. I al final és també perquè no ens impliquem en el nostre consum o en la nostra relació amb els productors perquè també, doncs, bueno, si la nostra vida està ocupada especialment per treballar, perquè guanyem diners, perquè després puguem comprar. Llavors, bueno, doncs és el sistema que tenim. I nosaltres, per exemple, des de Casal Popular de Turba, que precisament estem conscienciats d'això, però tots anem super mega atabalats, o al final és molt més pràctic, no, bueno, paguem una persona que ens ho faci. Llavors, el valor afegit que té aquest fet de transformar el que és la relació entre el productor i el consumidor, doncs no, en aquest punt no ho estem aconseguint. Per tant, en la qüestió de, des del meu punt de vista, en la qüestió de producció ecològica, jo sí que s'està avançant molt, però l'educació en consum, a mi em costa molt d'escoltar gent que parli i que pugui desplegar tot un seguit d'actuacions, de dir, anem a educar a la gent, ja des de ben petits, perquè
entenguin aquesta lògica de la transformació. Llavors també doncs, aprofitant doncs, que amb les experiències també s'entenen molt millor les coses, aquí al camp jo n'explicaré una, llavors aquí, si en sabeu alguna més també la podeu expressar, més enllà dels grups de consum com la Bajoca o la Violeta que són bueno, els que he anomenat, sí que hi ha el que ha expressat ella de la Barberà a la compra, no? El celler, no? el viver de cellers, que a més a més l'any passat van guanyar el premi al millor vi del, com es diu, Trepat, que fan ells, és l'especialitat allà, que l'han recuperat, és un projecte molt interessant. També, per exemple, a la Conca, a nivell públic, a la Conca Activa, que és l'ens, o sigui, com l'organisme del Consell Comarcal de la Conca que s'encarrega de les iniciatives econòmiques, han fet un obrador per fer conserves, per fer cuina, i això és una experiència innovadora i és molt útil, no? També perquè la gent que vol començar doncs, a fer menjar preparat, a fer conserves, a fer llegums cuits, bueno, tot aquest sector tenen una facilitat, els preus estan, o sigui, es paga 5 euros l'hora, vull dir que són preus que estan molt bé de preu, i així et facilites que tu puguis tenir aquest registre, no? Llavors doncs, poder distribuir el teu producte. Però també hi ha la vinícola del Priorat, que en algun moment i en algunes xerrades últimament s'està explicant bastant, on hi ha implicat en Damià, que és regidor de la Vilella, també és conseller comarcal del Priorat, que van començar a establir aquest sistema, no, de banc de terres. No? O sigui, ells es van trobar que tenien moltes terres que s'estaven abandonant, llavors amb algunes d'elles van intentar buscar l'intercanvi, doncs van buscar gent que volgués cultivar les terres en tot vinya, tot de vinya, i sí que n'hi ha hagut algunes que les havien també fins i tot comprat, no? Per després doncs ells poder-les cedir a gent que les pogués cultivar, i és un projecte que quan ens estan explicant perquè els estan anant molt bé, tenen una projecció molt interessant, llavors que doncs és un projecte que tenim a la vora i s'està exposant a molts llocs, i si voleu visitar doncs allà a Gratallops hi ha el celler de la vinícola del Priorat doncs que el posareu.